Avui al Vallès Educa celebrarem a Canovelles amb els alumnes de l'Institut Domus d'Olivet la Setmana de la Ciència i coneixerem en profunditat el seu projecte educatiu Viu la Ciència. Acompanyarem els alumnes de quart de l'Escola La Ginesta fins a Sant Feliu de Codines per visitar el cim de les Àligues i aprendre molt sobre les aus rapinyaires. Acabarem el programa d'avui visitant l'Escola Pere Viver de Terrassa per saber què significa ser una escola amb agrupament escolar d'alumnat sord i veure com treballen els alumnes. Comencem! Del passat 13 al 22 de novembre es va celebrar a tot Catalunya la 20a Setmana de la Ciència. Iniciem el programa d'avui apropant-nos a l'Institut Domus d'Olivet de Canovelles per veure un matí ple d'activitats científiques. Per començar aquest matí tan especial, els professors han preparat una gincama científica plena d'experiments pel rodal del poble. Nosaltres el que estem celebrant aquesta setmana, conjuntament també amb tota la comunitat autònoma de Catalunya, és la Setmana de la Ciència. Aleshores, el que tracta, o la finalitat, l'objectiu de la Setmana de la Ciència és el fet d'acostar o divulgar la ciència al major grup de gent possible, principalment als centres educatius amb els alumnes. L'activitat d'avui és la gincama de la ciència i treballen diferent primer, segon i tercer d'ESO que quart d'ESO. Es tracta de que tots els alumnes del centre facin una gincama que dura fins a les 12:30 més o menys. I ells tenen un mapa en el que han de buscar un seguit de proves. Llavors, a cada punt en el que tenen una prova, ells han de ser capaços de treballar cooperativament per aconseguir l'objectiu marcat, i quan aconsegueixen trobar 7 proves que hi ha per tot el territori del voltant del centre, tenen la possibilitat de tornar al centre, se'ls comprova que tot sigui correcte i poden fer el següent experiment. Sí que la prova número 8 era arribar a l'institut i a través de totes aquestes respostes tenien era com un experiment que havien de resoldre i si prèviament ho havien fet bé ho podrien fer, si no havien fet les proves o tingut les proves no podien fer aquest experiment. Aquest és el dia més diferent perquè és una gincama diferent. Tenim 120-150 alumnes escampats per les rodalies i amb ells els hi atreu bastant. I la gincana va sortir a partir d'un curs de formació del centre. Vam estar-hi treballant i vam creure que una manera de jugar amb la part lúdica, perquè és una activitat que els agrada molt, és l'activitat especial d'aquesta setmana, i els permet això, fer grups entre ells, treballar entre ells, sortir del centre, que és una cosa que els agrada molt. Mireu, nois, teniu una garrafa de 5 litres i una de 3. I aquí tenim un bidó que està ple d'aigua. Hem d'aconseguir, mitjançant moviments d'una garrafa a l'altra, perquè no tenim més recipients, que en aquesta garrafa finalment hi càpiguen 4 litres. És una activitat molt productiva a nivell de cohesió de grup, perquè evidentment és una activitat que pels nens els agrada moltíssim sortir de l'institut. Molts d'ells són de Canovelles, evidentment, però molts d'ells, la part aquesta d'aquí de l'entorn, se la coneixen. Per tant, el fet de sortir fora sols, sense un professor que els estigui a sobre, els ajuda moltíssim. És un matí, una mica més lliure per ells, a la qual han de gestionar el temps, i és un treball de grup que a través d'un altre van agafant les proves per poder tindre aquest objectiu comú, que és l'experiment. Els de quart d'ESO, que només tenen 4 proves, també les fan, però tornen al centre abans, preparen un experiment amb les proves que han aconseguit. Preparen l'experiment, el graven i després s'esperen a que arribin els de primer, segon i tercer. Quan arriben els hi expliquen. Els de primer, segon i tercer passen a veure tots aquests experiments, després fan el seu i mentre s'esperen, mentre hi ha un impàs, juguen a jocs matemàtics o enigmes. Un cop finalitzada la gincama científica, els alumnes de l'Institut Domus d'Olivet de Canovelles tornen al centre educatiu per continuar amb els experiments que els hi han proposat. El projecte educatiu del centre és el Viu la Ciència, que té com a objectiu aproximar la ciència al seu alumnat. Per tant, aquesta setmana és molt important a l'institut. El nostre projecte educatiu de centre es diu Viu la Ciència
I per tant la Setmana de la Ciència és la nostra setmana en la que hi donem més rellevància i per tant fem aquestes 3 activitats. Des que ells entren a primer, el que es pretén és que la ciència no sigui una cosa que apareix als llibres i que un dia puntual vas a fer un experiment i ja està. Llavors el que s'intenta és que ells s'involucrin i que a partir de preguntes o de plantejaments previs ells siguin capaços, mitjançant els coneixements que ja han adquirit, buscar les solucions a aquests problemes i fa que la ciència sigui més dinàmica. Un dels objectius del nostre centre és fer que els alumnes segueixin tenint curiositat per esdeveniments científics, no tinguin por a preguntar el per què de les coses, allò que mai pugui passar que no, jo soc de lletres, no. Hem d'estar a prop, hem de saber preguntar, hem d'estimular una mica l'interès. Des de primera mà, ells experimentin la ciència, no? Queda molt bonic veure la ciència, no? I tindre un article i llegir-ho i comentar-ho. Però si tu el vius, tu proves les coses, saps d'on te ve cada cosa, saps d'on prové i com pots fer perquè aquest experiment surti, doni el seu fruit, doncs això és viure, no? És palpar les coses. De fet, penso que és el maco, no? Les alumnes, a saber d'on ve i què puc fer amb això. L'aigua i l'oli no es barregen, tenen també diferents densitats, però l'alcohol i l'aigua, tot i tenir diferents densitats, si els poses en contacte, es barregen. El Viu la Ciència, que impulsa l'equip docent de l'Institut Domus d'Olivet, organitza els aprenentatges en projectes. La ciència és l'eix central del treball que han de realitzar els alumnes, convertint-la en una matèria integradora dels aprenentatges. D'aquesta manera, també s'aconsegueix que els alumnes perdin la por cap a una branca de l'ensenyament que sovint es considera dura i poc atractiva, però que cada dia és més present a les nostres vides. El que intentem és això, que a través de les optatives i del fet de treballar a vegades en projectes, permet que ells siguin els protagonistes d'aquesta ciència i són ells. Llavors fer un experiment que el feu entre 10 amics quan arribeu un dia després de fer una volta és molt diferent que tancar-se i dir a veure què he de fer. A més, la ciència és integradora. Un científic ha de ser una persona creativa. Un científic ha de ser una persona que pugui escriure correctament perquè ha de transmetre la informació. Ha de tenir una mentalitat estructurada com els matemàtics. Ha d'utilitzar la tecnologia com els tecnòlegs, de manera que la ciència era integradora. Tenim l'avantatge que el fet de ser un centre nou, la majoria del professorat que ha entrat en el centre ja coneixia el projecte i és gent que els agrada. I a més és un professorat força jove amb moltes ganes de fer coses. I el projecte Viu la Ciència senzillament és gràcies a que hi ha aquesta dinàmica. Jo considero que fer-ho d'aquesta manera, intentar, diguéssim, treure-li aquesta etiqueta de dur aquesta mena d'assignatures. I està molt bé divulgar-les d'aquesta manera. A més, el món de la ciència està molt present avui dia. El de la ciència i el de la tecnologia. La jornada ha estat molt especial per als alumnes del Domus d'Olivet de Canovelles, gaudint de molts experiments. Una gran manera de celebrar la Setmana de la Ciència. Fins aviat!